Té la paraula Kevin Cotter. Està a la sala? Té la paraula Kevin Cotter. Està a la sala? Bona tarda. Kevin Cotter. Hola, es sent? A veure, bueno, a més de conèixer Llum, bueno, jo estic a títol personal, però a títol de la plataforma afectats per les accions preferents. I això és on vosaltres aquí, aquesta banda de les... Sí, vosaltres aquí de Bankia, etc. Vostè que envia l'exèrcit, la Guàrdia Civil, per reprimir i per fer fora a la Llum Ventura és aquesta persona que és digna, que és la dignitat mateixa, una persona tota la seva vida. Vostè mai tindrà la minúscula partícula de la dignitat que té aquesta senyora. No, mai. Llavors, és trist que aquí, l'última vegada que vaig estar aquí, hi havia gent, hi havia senyores molt grans, que hi havia els bancs, i això, els bancs són els mafiosos. Els bancs, els de la gran capital, i així, protegit per la Guàrdia Civil, etc. Els altres que intentem sobreviure, nosaltres no som l'enemic. Vosaltres, els bancs, sou els enemics, sou els mafiosos, fora mafiosos. I gràcies per Llum Ventura per la seva dignitat i la seva lluita.